Jordi Sánchez, president de l'Assemblea Nacional Catalana. Molt bon dia, amigues i amics. Gràcies per tornar a venir aquí avui a la convocatòria de l'AMI, de l'Òmnium i de l'Assemblea. Nosaltres volíem donar color a les llums a Montjuïc i hem arribat fins a la plaça Espanya, que l'han hagut de tallar per donar cabuda als milers de persones que hem vingut a donar suport al país. Avui podem dir orgullosos que hem superat Espanya, la plaça Espanya, però l'hem superat. Com ja hem dit, l'Ariel i el Jordi, per fer costat als nostres polítics i a les nostres institucions davant l'ofensiva judicial de l'Estat. Som aquí, que tothom cregui de manera certa, per defensar la democràcia, per denunciar la judicialització de la nostra vida política i per revaloritzar la unitat com a principal actiu del nostre país. Però avui també és una bona ocasió per dir-nos a nosaltres mateixos, a la gent que ha vingut d'arreu del país, als quasi 200 advocats que han creuat la geografia de Catalunya per fer costat a les institucions d'aquest país. Avui, us deia, és un bon moment per dir-nos a nosaltres mateixos, que nosaltres, la gent que estem aquí, som els autèntics imprescindibles d'aquest procés, d'aquesta revolució dels somriures. Som nosaltres, el poble de Catalunya, amb els nostres representants, els que no fallarem per acabar aquest procés. Aquests últims anys hem fet grans coses junts. De fet, crec que tothom ho sap. Hem canviat el rumb del país. Hem aconseguit canviar el rumb del país cap a un horitzó millor, cap a un futur que ens il·lusiona, cap a un horitzó que ens permet imaginar una societat més justa, més lliure i més feliç. També hem fet nosaltres, evidents, totes les febleses i contradiccions democràtiques de l'Estat espanyol. Ho hem dit alguna vegada i avui ho podem tornar a dir sense cap mena de por. No hi ha revolució democràtica en marxa arreu del món més potent que la nostra. El civisme que demostrem cada vegada que som cridats a sortir al carrer és l'empenta dels pobles d'arreu del món. Gràcies a la determinació i al compromís de la majoria de ciutadans d'aquest país, gràcies a les grans mobilitzacions com la d'avui, hem avançat. I gràcies a que hem fet sentir la nostra veu al carrer i el nostre vot a les urnes, avui tenim, i ho vull dir ben clar i ben alt, una classe política que ens representa dignament en aquest trajecte cap a la creació de la República Catalana. Gràcies. Però el moment de la veritat arriba sempre. I el moment de la veritat en la història del nostre poble s'apropa. La impotència política dels poders de l'Estat i la seva feblesa democràtica els obliga a respondre amb jutges, judicis i sentències, amb suspensions de les lleis del nostre Parlament i amb l'ofec polític i pressupostari de la Generalitat i dels nostres ajuntaments. I arribat a aquest punt, nosaltres, la gent que ens identifiquem com el poble, hem de decidir si pleguem veles o bé continuem fins al final. Efectivament, la nostra convicció
la convicció de la gent de l'Assemblea Nacional és clara i nítida. Ho farem. Estem determinats a fer-ho. Pacíficament, com sempre, democràticament compromesos amb la decisió de la majoria, però insubornablement decidits a fer possible el naixement de la República Catalana. Ho farem, sí, i no restarem indiferents quan portin a judici el president Mas i els membres del seu govern. No serem indiferents. Ho farem, sí, perquè no ens resignem a les ordres judicials de detenció com la que vàrem viure el divendres de la setmana passada contra l'alcaldessa de Berga, Montse Venturós. No ens hi resignem. Ho farem perquè mai, mai acceptarem que un tribunal, per més superior de justícia de Catalunya que sigui, intenti destituir la nostra presidenta Carme Forcadell. Ho farem, sí, i perquè caminarem tots junts i mai més sols, perquè nosaltres, el poble, creiem en la unitat. Ho farem, sí, perquè creiem en la democràcia i perquè guanyarem el referèndum que el president de la Generalitat i el Parlament es van comprometre fa tot just un mes. Amigues i amics, els temps de dubtes i renúncies ja s'han acabat per sempre més. Ens hi hem compromès i avui hem actualitzat el nostre compromís. Ho farem, ho farem. És el compromís que avui us demano. Diguem-ho alt i clar. Ho farem per les generacions futures, ho farem pel nostre benestar, ho farem per la dignitat de la gent que avui ja no es pot acompanyar aquí. I que ningú en dubti. Continuarem fins al final. I sí, sortirem novament al carrer, quan calgui, on calgui i els dies que calgui. Visca Catalunya! Visca!